I en esports, el Cerdanyola ha guanyat l'Igualada per 55-71 en el marc de la Copa Femenina de Bàsquet en un partit aquest dissabte a la tarda a la capital de l'Anoia. L'Igualada ha dominat el primer quart, però a partir del segon el Cerdanyola ha dominat en els tirs exteriors i ha donat la volta al marcador anotant 12 triples en aquest partit que s'ha viscut a les Comes. Bueno, no és habitual fer 12 triples, és moltíssim. Sí que és cert que bueno, amb les nostres generadores sí que és cert que trobàvem tirs oberts, però l'encert ha sigut molt bo. Jo crec que el nivell de confiança a l'equip ha estat molt alt i conforme hem anat ficant, doncs ja hem insistit, no deixeu de tirar, i bueno, 12 triples és moltíssim. Jo crec que sí, que això ens ha mantingut moments a partit o moments que ja s'apropaven, el triple ens donava molt, sí, sens dubte, però bueno, això és el nivell de confiança que ara mateix té l'equip és bo i crec que es poden donar coses així.